Barcelona. Província de Barcelona. Comarca Barcelonès. Població 1.664.182 habitants. Destacat. Del patrimoni modernista presidit per l'obra d'Antoni Gaudí, el Temple de la Sagrada Família, el Parc Güell o la Pedrera, avui referents mundials, a l'espectacular façana marítima que obre les portes de la ciutat al Mediterrani. Referent d'oci i gastronomia. La capital de Catalunya sedueix el visitant que trepitja les seves places i carrers. Que es perd per l'encant del barri gòtic. Que passeja i fa el badoc per la Rambla i el Passeig de Gràcia. O que s'enfila a Montjuïc per observar a vista d'ocell el perfil d'una ciutat viva de dia i desperta de nit. Imprescindible. Voltar per les Rambles i visitar el Mercat de la Boqueria, la plaça Reial i el Teatre del Liceu. Passejar per la façana marítima de la ciutat i, si el temps acompanya, banyar-se en alguna de les platges. Visitar la catedral i descobrir els carrerons i placetes que conformen el barri gòtic. Caminar pels senyorials carrers de la Rambla de Catalunya i el Passeig de Gràcia i trobar-hi importants edificis modernistes com la Casa Milà, la Pedrera i la Casa Batlló, ambdós d'Antoni Gaudí, i moltes de les botigues més importants de la ciutat. Festa Major, la Mercè, 24 de setembre. A més, cada barri celebra la seva pròpia festa major. Hi ha diverses associacions de persones sordes. L'ADSS Difusort, fundat l'any 1999. El Casal de Sords de Barcelona, fundat l'any 1916. El Centre Recreatiu i Cultural de Persones Sordes de Barcelona, fundat l'any 1941, i el Cercle d'Artistes Sords Units, fundat l'any 1977. També hi ha l'Associació de Famílies amb Infants Sords de Catalunya, APANSCE, fundada l'any 1996.